Hola a tothom, benvinguts a un nou vídeo. Avui estic aquí a l'aeroport de Sabadell, Lima Eco, Lima. I sí, avui faré un vol amb avioneta. Només he volat amb avioneta una vegada a la meva vida, va ser a Astúries, i avui farem el meu segon vol i em sembla que podré pilotar i tot, poca broma. Volaré amb una Cessna 172, que és un avió com per exemple aquell allà. No sé si el veieu, aquell blanc i blau, com aquell. Així que, cabin crew, take your seats for departure.